un dels nostres rius més importants de la comarca, la Baca. Tots recordareu que un riu és un corrent d'aigua que va a desembocar a un altre riu o a la mar. En concret, el nostre riu en qüestió va a desembocar a la mar Mediterrània. La Baca naix al poble de Simat de la Valldigna. Al fons, unes belles imatges del monestir de Santa Maria de Simat. Passa pel terme de Benifairó, allà al fons, i va recorreguent la fèrtil i ampla subcomarca de la Valldigna. Tota ella atapeïda d'una frondosa horta de tarongers i altres cultius. Ara vegeu aparèixer la gran població de la vall de Tavernes. És una vall envoltada de muntanyes i oberta a l'est a la mar Mediterrània. Ací teniu el mapa on podeu apreciar el recorregut del riu. Simat, Benifairó, la vall i a la dreta quedarà la imatge de la mar. El riu La Baca naix a la Font Gran, front al monestir de Simat i en una de les places del poble de Simat de la Valldigna. En realitat és com si fos un pou artesà, perquè aquest riu s'alimenta de les aigües de la pluja que cauen d'alt a baix. Quan cau molta pluja, ix el riu per la esmentada font i aleshores es diu que la Baca ha eixit. El riu discorre encausat i va arribar a un xicotet assut que es troba a l'eixida del poble. Des d'allí s'arrepleguen les aigües que regaran una gran part de les hortes del terme de Simat i de Benifairó. Ens trobem en el que anomenem el curs alt d'un riu. El curs alt en realitat presenta alguna pendent. Les aigües, en concret en el nostre riu, baixen en una velocitat tranquil·la. Des d'allí, quan brolla molt, arrosseguen les terres, les pedres i una gran quantitat de materials. Com que el mal que avui patim és la contaminació, ja des del seu naixement, aquest riu es troba altament contaminat per les deixalles del clavegueram i poble de Simat. Les seues aigües brutes generalment tenen una acció erosiva un tant intensa quan brolla molt sovint. El riu, entre hortes, baixa un poc ràpid amb un cabal menut. Herbes, canyes, algun jonc. Ací observeu una de les deixalles del riu, una gran quantitat de pedres xicotetes arrodonides. Aleshores, penetra ja al terme de Benifairó. Ací comença el que podríem anomenar el curs mitjà del riu. El seu cabal
augmenta les seues aigües, es tornen més quietes i tranquil·les i va perdent, a poc, la seua intensitat erosiva. Ja en la població de la vall de Tavernes ens trobem un altre assut gran on es tornen a replegar les aigües i aprofitar-les per al rec. Recordeu que un assut és una gran paret feta de pedra i obra al mig del riu, amb el qual el que es pretén és elevar el cabal de les seues aigües per a després aprofitar la sobrant a les hortes. El llit del riu, al seu pas per la vall, és molt ampli, tranquil, transporta generalment terra i pedretes xicotetes. En la zona sud de la vall, el riu torna a ser contaminat per la gran quantitat de deixalles que aboquen al seu pas pel poble les fàbriques de la fusta i els magatzems de taronja. Per a facilitar el seu pas més ràpid, l'han excavat i l'han calanitzat. Així teniu el pont de pedra que han construït els ballers per a passar al que anomenem el racó de l'Ombria, al Ràfol, des del seu poble. Aquesta xicoteta canalització feta per excavadores fa que el riu vagi més ràpidament. En la part sud del curs mitjà, el riu torna a augmentar de cabal, les seues aigües es tornen un poc més estancades i al seu voltant, generalment els llauradors construeixen motors de rec per a aprofitar les aigües, elevar-les i regar així els camps de les hortes. Una bella imatge, així teniu, d'un pont construït pels àrabs en èpoques passades. Conduïa el camí que va de la vall fins al castell que hi havia en la zona del Ràfol. En esta zona la vegetació és profunda. La part baixa del riu discorre molt lentament per les zones d'aiguamolls. Les aigües discorren amb molta lentitud, això sí, el seu cabal augmenta. En aquesta zona, el riu té algunes corbes pronunciades, doncs resulta que el seu corrent no és fort i té que salvar els obstacles. El riu Vaca s'ajunta en el que anomenem l'aiguabarreig en la séquia de la Bova, que discorre paral·lela al camí. Un aiguabarreig és on s'ajunten les dues corrents d'aigües de rius o afluents. En aquesta zona, la vegetació augmenta sovint.
Així teniu l'acció erosiva del riu destruint part del dic que el contenia després d'una de les crescudes d'estiu. Aigües lentes, tranquil·les, quietes. El riu, augmentant el seu cabal, va baixant, a poc, cap als aiguamolls. El nostre riu té una particularitat molt característica, doncs resulta que és un riu que el seu cabal disminueix ràpidament en el curs alt i el curs mitjà a les èpoques de seca i sols du aigua quan ha plogut molt a la primavera o a la tardor. Sembla que aquest riu pot equivocar el seu cabal i a la zona baixa del riu presenta un elevat cabal d'aigua. Això és degut a que el seu recorregut per aquestes zones és per zones d'aiguamolls. Això significa zones que tenen una gran quantitat d'aigua. Aleshores, podríem dir que són aigües i estancades. Observeu allà al fons les estribacions de la serralada del Mondúber, el que anomenem la Costera, en un ràpid viatge al voltant d'aquesta zona. Alternen les canyes, els joncs, la boga, els grams, algues. Sembla aquesta imatge la d'un poderós riu, d'ampli caudal i un llit grandíssim, enorme. Ara ens trobem on hem a entrar el que anomenem el Braç. El Braç ha estat una recent canalització del riu La Vaca que ara definitivament porta les seues aigües a la línia de terme entre Xeraco i la vall. Doncs va hi haure una espècie de litigi entre els dos pobles perquè les aigües contaminades de la Valldigna arrasaven, mataven i contaminaven les aigües que pertanyien al terme de Xeraco. Mireu, ara estem travessant el camí que va per dalt del mur que separa el Braç de l'antic llit que podeu veure al fons del riu La Vaca. Passem directament del terme de la vall al terme de Xeraco. Aigües quietes, tranquil·les i estancades. En el llit nou que han fet del riu, segueix per un canal ampli, de no molta fondària, travessat per nombrosos canals o canonades i ponts. Les aigües ací són tèrboles i plenes de brutícia. Arribem a les comportes, que són les que impedeixen en què l'aigua de la mar penetre en els dies de maror cap a l'interior de la riu, salinitzant així les fèrtils hortes dels marenys. I per fi, a poc, el nostre riu anirà a desembocar a la seua mare, la mar Mediterrània, cuna de grans civilitzacions. El mar, en les seues ones, s'estrella, penetra cap a dins, al llit. I ara ens trobem en el que és el llit de l'antic riu. Recorre completament el terme de Xeraco des de la vall fins a Gandia.
en una gran quantitat de vegetació, en un gran cabal també, perquè recordeu que són aigües estancades, va recorreguent de part a part tot el terme. Ens trobem en el Gorg. El Gorg és un eixampliment del llit del riu i d'una gran profunditat, fet per l'acció erosiva o el canvi de terrenys. Haureu vist, doncs, ara l'antiga torre guaita de vora riu.